L'AMAT és una línia de molt alta tensió. Al principi era una, ara ja sabem que no són més, perquè està la línia AMAT Morella-Castelló, que és la que ve de Red Eléctrica d'Espanya, que ja fa des de 2006, crec que és l'any que va començar, i n'hi han hagut diferents canvis de traçat, com se comentava des i tal. Esta línia fa 86 quilòmetres de llargària i està pressupostada en uns 60 milions d'euros. Això és una dada important per a la conclusió, 60 milions d'euros. Però junt amb esta venen altres. N'hi ha una segona línia que vindrà després de la de Morella-Almassora, que això seria en cas de que se fera, que estimem que no se va fer, però està projectada, que seria d'Almassora a Godelleta. O sigui, després continua afectant a la Plana Baixa i les comarques de l'Horta i tal. Però junt amb aquestes, que són de Red Elèctrica, estan les línies que li diuen línies d'evacuació relacionades amb els parcs eòlics que s'estan projectant, el de Forestalia i altres, no? Principalment el de Forestalia, que és en el Maestrazgo, d'una altra línia de molt alta tensió que baixaria també a la subestació de Morella. L'empresa va valorar, tenien l'opció de dur-la a una de les subestacions d'Aragó, que és on se projecten els parcs eòlics, però els hi sia millor econòmicament, que al final és el que entenen aquestes empreses, els hi sia millor baixar-la a la subestació de Morella. A la subestació de Morella, avui en dia, ja arriben dos línies de molt alta tensió i una d'alta tensió d'Aragó, de Mezquita, la línia Mudéjar, i després està la d'Escatrón. Esta seria una quarta línia. Més coses. Ja he comentat a l'inici, no és un projecte, l'AMAT, que siga un projecte que vagi a cobrir necessitats de la població. Perquè ningú se pot enganxar a una línia AMAT. La línia AMAT va de subestació a subestació, duent molta tensió, molta potència. Una casa, per molt que li passi a 100, a 50 o a 20 metres, no se va poder enganxar, en primer lloc. En segon lloc, seria el moment d'optar per altres models energètics. Després entrarem més en això també, en propostes que n'hi ha i de més, no? Però el que és l'AMAT serveix bàsicament per a que les grans empreses del camp energètic europees especulen amb l'energia. Avui està més barat produir les nuclears de França? Produïm a França. Baixem l'energia a través de les MAT o la pugem allà on faci falta. N'hi ha en el rerefons, un dels primers trams de l'AMAT que s'han fet és submarí i passa per l'estret de Gibraltar. Un dels projectes que tenen aquestes grans empreses és posar al desert del Sàhara, així com a l'Orient Pròxim, a produir energies en principi renovables, solar, eòlica, però qui sap, no? Ahir ja que... I aleshores l'energia produïda allà pujar-la a Europa. Manera de desmantellar les nuclears de França, d'Alemanya, que ja reben molta contestació des de fa molts anys, i vendre que estem produint energia verda, renovable. Però pel camí se mos queda la coherència, no? O sigui, l'energia renovable, la potencialitat que té és que podem produir en el lloc sense haver de transportar, no? Més coses. Se parlava del tema de les administracions públiques, no? Per la pregunta. O sigui, investigant i informant-nos sobre tot el tema de l'AMAT, hem après coses que sobten molt, molt, no? Abans ho parlàvem Carla i jo. Per exemple, estem parlant de Red Eléctrica, val? Red Eléctrica antigament era la companyia o l'empresa pública que s'encarregava de fer la xarxa de transport d'energia a l'estat espanyol. Era una empresa plenament pública. Avui no és plenament pública, és part pública i part privada. Està participada per capital privat. Però Red Eléctrica és qui cada 5 anys li presenta al Ministeri d'Indústria o al Ministeri de Transició Energètica ara
li presenta el pla amb les infraestructures que necessita l'Estat, que necessita construir l'Estat, val? Aleshores el ministeri li posa el segell i aleshores l'empresa ja té el vistiplau, entre cometes, per a vendre que és, no, esta línia mat que vull fer no és perquè jo vulgui enriquir-me, és perquè l'Estat diu que s'ha de fer, perquè és necessari, però qui ho ha dit és l'empresa. O sigui, n'hi ha una imbricació ahí entre l'Estat i l'empresa molt, molt peculiar, no? També una altra cosa que sobta molt és que quan se presenten al·legacions, els ajuntaments, associacions o persones a títol individual presenten una al·legació, no? Jo en la meva consciència naïf, diguem, innocent, no? Pensava, si jo presento una al·legació per un projecte d'una empresa privada, presento una al·legació a la subdelegació del govern. Jo, en la meva innocència, pensava, qui me respondrà serà el Ministeri de Medi Ambient, no sé, pensava que serien les administracions. No, qui respon és l'empresa. I és la primera, que ja sobta, no? Bueno, a mi me va sobtar en el seu moment, no sé si és que soc molt... La segona que sobta més encara és l'empresa, si tu presentes al·legacions, haurà de respondre, no? Pensem que hauria de respondre. Bueno, pues no té l'obligació de respondre. L'empresa, al cap de 2 anys d'haver presentat al·legacions, vam anar a subdelegació del govern a preguntar, a veure, mira, és que no ens han contestat, a molta gent de la plataforma no ens havien contestat, a veure què passava, no? I al final, la persona que ens va atendre, que era, crec que és secretari d'Energia en aquell moment, o subsecretari d'Energia, no ho sé, va ser molt amable, ens va... Bueno, no es va saber donar una resposta, però al cap d'uns dies ens va dir que és que havia trobat la legislació i que realment l'empresa no tenia l'obligació de respondre. No té l'obligació, després amb el temps hem sabut que això, no té l'obligació de respondre a les al·legacions a títol individual, sí té l'obligació de tindre en compte aquestes al·legacions en la seva redacció final del projecte. Però per posar-vos un exemple d'un ajuntament que va presentar una al·legació i una resposta, vos vaig a posar l'exemple d'Atzaneta. Atzaneta és un dels pobles que s'ha mostrat clarament contrari a la mat. S'ha declarat territori lliure de mat, com diversos altres pobles, no? Afectats per la línia directament i no afectats directament, perquè al final no importa, com algú ha dit, no importa tant si passa per ací o passa per allà, si és el meu poble o és el del costat o és el de 4 pobles més enllà. Dona igual, o sigui, al final ens va afectar a tots i a totes. Bueno, Atzaneta com a ajuntament presenta una al·legació dient que queixant-se o del tema del soroll, que fa les línies. No sé si heu estat baix d'una línia ja solament d'alta tensió, el soroll que fa, no? Pues este és molt més, no? Tenim una gravació per ahí d'un company que igual després la posem en un moment, que viu al costat de la subestació de Morella. I se sent, bueno, la qüestió és que la resposta de la empresa és que la resposta de l'empresa és que ixe soroll no és més, els decibels no són més que el del camió del fem quan passa. I això és una resposta, o sigui, tot el temps, perquè el camió... Exacte, el camió passa i se'n va, la línia està ahí sempre, no? Jo voldria que farem un recordatori de tots els pobles, comarca a comarca, per on passa la mar, per a que prenguem consciència un poc de quines terres. Comencem pel nord, Ports de Morella. La línia començaria al terme municipal de Morella, passa a Cinctorres, de Cinctorres passa a Castellfort, de Castellfort baixa a Ares, de Ares passaria a Culla, si no m'enganye. Vilafranca, Benassà. Vilafranca no toca. Una punteta no pot ser. Sí, molt poquet. Pues Vilafranca, Benassà, Culla. Culla, després baixaríem a Torrembesora, després a Atzaneta, les Useres, la Vall d'Alba, Vilafamés, Moró, Moró-Borriol, Borriol-Castelló, Castelló-Almassora. Per a que vegeu que és una barbaritat aquest projecte, per l'àmbit geogràfic,
que diguem que és pràcticament una franja brutal amb tot el que allò comporta, en quant a inclús persones que estan vivint de la terra encara, perquè aquestes comarques estan encara molt humanitzades, malgrat el despoblament que hi ha, però són molt, estan molt deshumanitzades. Anem acabant perquè deixarem tot de paraula, que m'han dit que en 10 minuts tenim que abandonar, saps? En 10 minuts, mare. Val, pues aleshores, si voleu, com... Ja... Tema Covid, ja sabeu que no tenim massa llibertats. Així tanquen a les 8. Com? Així tanquen a les 8. A les 8 tenim que tancar. Val, pues continuem. Sí, no, ràpidament ja acabo. Dir que això, que com vos havia dit, té afeccions a la salut, n'hi ha informes independents que parlen o recomanen un metre de distància per kilovolt de tensió de la xarxa, o sigui, en aquest cas, com són 400, estaríem parlant d'un mínim de 400 metres de distància. Sabem que n'hi ha moltes cases, que bueno, la meva mateixa està a 120 metres, però n'hi ha moltes altres, no?, que estan a menys d'aquesta distància de 400 metres. Problema, la legislació no recull això. A Alemanya, per exemple, Alemanya, com a exemple del contrari, sí que n'hi ha una legislació que diu que no pot passar una línia d'aquest tipus a menys de 200 metres d'una zona habitada. Així teníem que fins a l'últim canvi de traçat, la línia, per exemple, al terme municipal de Castelló, passava, no recordo si a 80 metres, 100 metres de l'escola de la Benadresa. S'ha retranquejat, però segueix passant a la vora de cases habitades. I en la zona del Pla de Meanes, per exemple, a Xaneta, passam a prop de cases habitades i en molts altres llocs, no? Molts altres termes. Afeccions al medi ambient, aus, bueno, els arbres, no? Se crea un corredor, diguem una barrera infranquejable per a animals terrestres, no? Perquè allò va en valles, va... Després els problemes d'incendis, l'incendi de les Useres va començar amb uns treballs de manteniment, no? en una línia d'alta tensió. I com dèiem, l'afecció al paisatge i al mode de vida tradicional és molt brutal, no? Total, des de l'afecció al tema agrícola o ramader a l'afecció al turisme rural també, per exemple, no? I l'afecció emocional, que és una de la que no se parla mai, però també tenim un lligam i una relació amb els paisatges, no?, en els que hem crescut o que ens agrada anar-hi el cap de setmana, el que siga, no? I això no se té en compte, tampoc, no? I per últim, m'agradaria acabar dient que, bueno, que tenim una alternativa, no? Avui se llegia en les notícies el tema de la Diputació, no? La inversió que se va fer en fomentar l'autoconsum, l'autoabastiment energètic en els pobles de la província, no? És el camí, per a nosaltres és el camí, no? O sigui, aprofitar i utilitzar les renovables per a crear l'energia allà on se consumís, les fàbriques. Perquè no s'omplin les teulades de les fàbriques de plaques solars per llei, obligatòriament. No sé. Sí, aquest tema crec que se va traure des de sostenibilitat, que és la sobirania energètica, si no m'enganyen. Havia deixat un torn de paraula abans, sense que poguera Maria Esteve dir la seua.